Les festes patronals d'Alzira apleguen a la fi amb una missa oficiada per l'arquebisbe de València, Carlos Osoro, i amb la multitudinària processó. Primer va tindre lloc la recepció de la corporació municipal a les portes de l'església de Santa Caterina, on l'alcaldessa d'Alzira va fer una valoració sobre el que han estat enguany les festes de Sant Bernat. Jo crec que enguany les festes han vingut marcades per dos fets importants, ressenyables, com és un d'ells la inauguració del recinte ferial, que és la primera vegada que Alzira té una instal·lació, un recinte a l'altura de la seva capitalitat, i en segon lloc jo crec que el més important, que és tot ha sigut enfocat a ser unes festes solidàries, de tal manera que totes i cada una de les actuacions, ben el Gran Teatre, ben el mateix recinte ferial, ha sigut destinada la seva recaptació per ajudar una llavor important, impagable, com és la llavor que realitza diàriament la Creu Roja, i que per tant jo crec que això quasi és el més important, el que resumís el que han sigut enguany les festes de Sant Bernat 2014. El recinte ferial ha estat ple pràcticament a diari, tenim un recinte amb una capacitat de quasi 15.000 persones, per tant, no solament podem albergar concerts o actuacions d'un perfil mig, sinó també podem albergar en un futur actuacions que vinga o que pot vindre més públic encara. Tenim la sort de comptar en representació de municipis, que jo recordo és la primera vegada que inclús l'alcalde de Onda ens acompanya en una celebració important, ja que Alzira i Onda té vínculs bernardinos. Crec que és molt important que ens acompanyi el seu alcalde. Jo vull donar les gràcies al poble de Onda i al seu alcalde per acompanyar-nos en un dia important per a Alzira, però també han vingut representació del poble de Benimodo, del poble de Carlet, també, com no, del poble d'Alzira, tota la corporació municipal, i per tant crec que avui els alzirencs i els bernardinos estem necessàriament molt contents de tindre una altura, una celebració també reforçada en la presència del nostre arquebisbe a l'altura de la celebració del nostre patró. Els veïns i veïnes d'Onda, inclòs el seu alcalde Salva Aguilella, i els membres de l'organització també han participat en la festivitat en honor a Sant Bernat, ja que existeix un agermanament entre les dues ciutats. És una festa que des de fa molts anys estava en marxa, que realment és una festa eclesiàstica i que realment feia uns 25 anys, uns 30 anys que estava un poquet oblidada, i la veritat és que ara, a través del pàrroco de l'església, de la gent de l'església, avui hem vingut un autobús d'Onda a la festa de Sant Bernat, ha tornat a ficar en marxa, a recordar aquell llaç que sempre hem tingut Onda en Alzira, i aquest llaç espiritual que hem tingut sempre Onda en Alzira, i de germanor, i és important estar al prop d'aquella gent que són germans teus i que sempre ha hagut històricament una vinculació molt forta i molt important entre les dues poblacions. L'arquebisbe de València va ser rebut per les autoritats abans de començar la missa i va assegurar que la festivitat en honor a Sant Bernat que celebra Alzira és una de les festes més boniques e importants que celebren. La vida de la gente de Alzira para mí siempre es buena y esta fiesta es muy importante porque es una fiesta de unos testigos del Señor excepcionales, que no solamente descubren quién es Jesucristo, sino que es que transmiten, como fue en el caso de San Bernat, a sus hermanas la adhesión a nuestro Señor. Y eso quiere decir que lo vivía con tal intensidad la experiencia de nuestro Señor en su propia vida que lo contagió rápidamente y lo sigue contagiando en Alzira. Así que lo veo como una fiesta de las más bellas y hermosas que existen, porque fueron de aquellos primeros que se convirtieron a la fe aquí, teniendo y viviendo y habiendo conocido a otro Dios distinto, pero les convenció nuestro Señor. La missa va ser oficiada per l'arquebisbe i en acabar tragueren la imatge dels sants patrons Bernat i les seues germanes Maria i Gràcia per tal de començar la multitudinària processó pels carrers de la localitat. Tant a la missa com a la processó va hi haure una àmplia representació de les entitats socials, culturals i festives que han participat un any més a les festes patronals d'Alzira.